Entenc perfectament si ets un ciutadà de l'estat espanyol que no coneix la realitat catalana, entenc perfectament que estigui fet un embolic o no entengui res, o si ho entén, ho entén a mitges i ho rebutja de pla i fins i tot ho demonitza o ho criminalitza. La qüestió catalana és explicada de manera tan tergiversada i manipulada per la premsa espanyola que és pràcticament impossible fer-se un criteri propi si no vius a Catalunya. El fet és que la premsa espanyola, ràdio, televisió, paper escrit i la majoria dels portals, fora algunes excepcions, la majoria dels portals d'online, tota ella actua com la premsa del règim. És a dir, entès Espanya com un règim en el qual hi ha un pensament únic i aleshores a partir d'aquí es pot manipular, es pot mentir, es pot tergiversar i es pot inclús vendre les derrotes per victòries i les crítiques per elogis. Ha arribat un punt que és el deliri més absolut. Ja va passar a Alemanya quan Espanya va rebre una bufetada històrica i aquí ho van vendre pràcticament com si els hi durava la raó i després l'únic que van fer és dir que allò era un tribunal regional i que de Chichinabo. I tanmateix la bufetada va ser històrica. Ha anat passant a les diferents euroordres rebutjades i va passar en el Consell d'Europa, la resolució del qual va ser brutal. I Espanya, quan no sap què fer, no sap què dir, perquè la bufetada és molt grossa, aleshores ho minimitza, ho amaga. No hi ha manera, Espanya mai no perd. Sempre guanya la batalla de Flandes, malgrat que la va perdre històricament. I a partir d'aquí, la situació del ciutadà mitjà espanyol, pel que fa a Catalunya, acostuma a ser de rebuig, perquè tampoc no està sent informat. El darrer exemple és de manual, és brutal. El titular diu: el Tribunal de Luxemburg, el Tribunal de la Unió Europea, li retira les cautelars i, per tant, li retira la immunitat al president Puigdemont, a Toni Comín i a Clara Ponsatí. I a partir d'aquí Espanya té eufòria, els eurodiputats espanyols eufòrics, el relat, diguem-ne, dels diaris és aquest, i li venen el producte al ciutadà espanyol de que, escolta'm, Espanya està fent bé les coses perquè ens està donant la raó. Res més lluny de la veritat. És una mentida. El que acaba de decidir el Tribunal de Luxemburg és una victòria de l'independentisme. El Tribunal de Luxemburg podia fer dues coses. Una, mantenir les cautelars, és a dir, us mantinc. O dos, dir que no hi havia cap risc possible de detenció perquè estava suspès el procés de les euroordres i, per tant, no se'ls pot detenir. Ha fet la segona cosa, que continua sent donar la raó en els tres eurodiputats i a l'independentisme. Per què ha passat tot això? Ha passat pel següent. El senyor jutge Llarena, davant del fet de que no els podia detenir perquè els hi rebutjaven les euroordres, va presentar una resolució en el Tribunal de Luxemburg en el que demanava una prejudicial, en la que deia que, queixant-se de l'euroordre contra Lluís Puig, que es va emetre a Brussel·les i que Brussel·les va rebutjar amb arguments molt sòlids, el Llarena es queixava i deia: faig una prejudicial perquè m'expliqui el Tribunal de Luxemburg com s'han de fer les euroordres. Immediatament, en el moment en què tu presentes això, queden suspeses les euroordres. Què ha dit el Tribunal de Luxemburg? Ha dit dues coses. Una, que els tres eurodiputats poden continuar sent eurodiputats perquè conserven immunitat per l'article 9.2, i que no poden ser de cap manera detinguts perquè les euroordres estan suspeses justament per les prejudicials que ha plantejat el senyor Llarena. És a dir, fins que no acabi el procés, que Llarena mateix pregunta, no pot emetre una euroordre. És a dir, novament Luxemburg li està dient a Espanya: vostè ho fa molt malament, vostè no els pot detenir. Aquests senyors continuen tenint immunitat, continuen sent eurodiputats i poden anar per tota la Unió Europea i no poden ser detinguts. De fet, no poden ser detinguts ni a Espanya, malgrat que aquí vés a saber quina ximpleria podrien arribar a fer. És a dir, que novament Catalunya, els diputats, els eurodiputats independentistes i el procés català té una victòria a Europa. Ens tornen a donar la raó. Senyors, que això està suspès, que no poden ser detinguts. I tanmateix, el relat espanyol és pràcticament de victòria. Una pica en Flandes. La pica en Flandes se la foten, diguem-ne, per l'esquena. En qualsevol cas, que trist que en el segle XXI i en plena democràcia, o en una democràcia que ells en diuen plena, i amb un govern el més progressista de la història, el relat mediàtic
de dretes, d'esquerres, de centre i fins i tot d'extrema esquerra, en ràdios, televisions i portals, tot ell sigui un relat de mentides, de manipulacions i de tergiversacions. Europa ens dona la raó, però Espanya funciona a la premsa del règim. I la premsa del règim mai perd la raó, fins i tot encara que sigui a costa de la veritat. Molt trista.